acción. Pasa. Y ahora será otro jefe. ¿De acuerdo? De acuerdo. ¿Has dado una persona? No, no, no. A cambio de tres lingotes. Em sembla bé. Quan l'hagis matat. Però si no la mates, no hi haurà. Aquí tinc un retrat robot, o com es digui, aquestes coses d'ara de moda. Té. Has de matar aquesta persona. Vale? Una oportunitat per cada dia. Deu. Que t'has matat algú. No, jo aquí! A tothom. És impossible. És possible. Dóna'm aquest cagar. Mira, el cabell està bé, però el cos no el té tan prim. I les cames sí que són allargades, però el cos no és més prim que les cames. Me la pots dibuixar? Sí, tu vés a buscar aigua. Hola, Camilo. Necessito la teva ajuda ara a les 5. Has de portar el tatge a l'arbre i prepara't per l'acció.
pregunta, ets tu? Sí, però depèn de per què ho vulguis saber. Hola. Que sóc la directora. No, a la Candela ja li ja no, mama.